Moltes gràcies, Marc, per concedir-nos aquesta entrevista, per parlar-ne sobre l'homenatge que esteu preparant pel 25, amb motiu del 25è aniversari de la mort del teu pare. Homenatge que es traduirà en un concert solidari Exacte. i bueno, és perquè ens expliquis una miqueta què trobarem en aquest concert. Doncs trobarem tots els seus amics i tots els músics amb els que va treballar i totes les cançons que van marcar pues, la dècada dels 90, potser 80, o sigui, alguna sorpresa. I la veritat és que és maco que després de 25 anys encara ens juntem tots per celebrar la seva figura i la seva música, la seva obra i el que va ser com a persona. No és el primer homenatge que es rendeix al teu pare. Què té d'especial aquest homenatge? Aquest, doncs, bueno, a banda de fer la xifra rodona de 25, vam fer-ne un quan feia, tot just s'acabava de morir, va passar un any, i després quan havia fet 10. El que té d'especial és que en reivindiquem la figura i una miqueta el llegat, perquè ha passat per moltíssimes referències importants, tant la guitarra com la producció, com els arranjaments. Mon pare ha passat per una multitud de referències que són molt importants en el món de la música catalana dels 90, 80 i 70. L'important és, doncs, celebrar que encara, a dia d'avui, l'estem ballant i l'estem cantant i gaudim de la seva música. Comentaves que en aquest homenatge us reuniu un altre cop la majoria de les persones que van compartir trajectòria amb el teu pare. Ha estat tan senzill aixecar el telèfon i que tothom et digui que sí? Sempre hi ha hagut, en les tres edicions, hi ha hagut una predisposició total per part dels músics i artistes, però és cert que, bueno, quadrar agendes és molt complicat. Estem parlant d'un show que hi haurà 9 artistes diferents i, per tant, requereix doncs, d'una complexitat darrere que el primer obstacle que has de salvar són les agendes. Per tant, predisposició tota, després la realitat s'imposa, no? I, per exemple, pues, jo sé que en Jimmy de l'Exambusto li hagués fet molta gràcia ser-hi, en Jesús també, però no pot ser, no? Estan la majoria de les persones que han de ser-hi. Sí, home, sempre trobes a faltar algú, però i tant, sí. Ho encarem amb actitud festiva, perquè és una miqueta el que ens trasllada. Hi ha un motiu de pes que és darrere, que és aixecar diners per la recerca del càncer, que és la malaltia que es va endur un pare. De fet, els altres dos homenatges ja van ser així, ja van ser benèfics, però la idea principal és festiva i de celebrar un llegat, no? Qui era en Marc Grau per Marc Grau Júnior? La figura de mon pare és cabdal per qualsevol xaval, per mi o pel Joan, el meu germà. És cabdal en la formació del caràcter, no? En el meu cas va marxar quan jo tenia 15 anys, en el Joan li va marxar quan tenia 7, per tant encara és més, potser més complexa en la situació del Joan. El pare és una figura important i em permeto generalitzar perquè bueno, és complicat créixer sense pare, en el cas del Joan, i l'adolescència pues encara és un pèl més complicada si t'enganxa adolescent un cop d'aquests, no? I, bueno, la idea és aixecar diners perquè això ho puguem evitar al màxim. Quan ets conscient realment del que va aportar el teu pare a la música? No te n'adones, per tu és el papa, no? I et porta puestos, i et renya, i et diu que potser com a futbolista hauries de jugar més cap al mig del camp, i tu tens ànima de defensa. I bueno, hi ha una sèrie de coses que són molt properes dins la família que no ets capaç de copsar-ho. Sí que és cert que pues, jo he estat des de molt petit a molts concerts i veus el pare a primera fila, des de primera fila el veus allà, des d'allà baix, que tu ets un moc, i això sí que és diferent, te n'adones potser més tard que no ho té tothom, però alhora està normalitzat. Jo, per exemple, sóc melòman, però no sóc mitòman. El teu pare va dedicar la major part de la seva vida a la música, amb qui es va casar des de, no, diferents dimensions, Exacte. com a guitarrista, amb artistes com en Ziza i l'Último de la Fila, productor dels Pets, Sopa de Cabra, l'Exambusto, Un Papa, entre d'altres, i compositor, que això és curiositat, no? Perquè quan prepares aquesta entrevista, de sintonies, per exemple, com el Club Super 3, Sí. Malalts de tele o motor a fons. Una quarantena de discos avalen, no, la seva trajectòria, però si haguessis de descriure el teu pare
en 5 cançons o en algunes cançons, quines concretament escolliries? Ostres, això és molt, molt complicat. Sóc incapaç de triar-ne 5, perquè és... la seva presència estava potser en la part en la qual jo ja era, ja tenia ús de raó, diguéssim, a partir dels 7 anys, és quan el vaig conèixer més aviat com a la seva tasca de productor. O sigui que el veia en molts directes amb els Pets, per exemple, que és amb qui tocava en aquella època, però la seva faceta era de mirar de... Ell tenia una frase que és mirava de vestir les cançons amb el trajo a mida que necessitaven, no? I aquesta dedicació, pues, sí que la veies en el dia a dia, una miqueta de com enfocava la seva feina cap a potenciar els artistes amb els que treballava. I això és per mi el que m'ha quedat més de record d'estar, sobretot en estudis, un record maco i una capacitat metòdica i d'aixecar projectes que ell tenia i que a dia d'avui, pues, jo no l'he descobert en cap altra gent amb la que he treballat. Segurament perquè era meu pare i llavors tinc com un cert biaix. Et dediques, tu comences a dedicar-te a la música a partir dels 16 anys, més o menys, si no m'equivoco, i passes per Els Rotos, al grup Pares, i enregistres guitarres també per L'Último de la Fila, i després comences carrera en solitari. Què creus que hi ha del teu pare a les teves composicions, a la teva manera de fer música? Comences tocant una miqueta per imitació i tenia una figura molt prominent a casa, naturalment. Llavors tens molt material sobre el qual tocar. Després has de ser una mica conseqüent cap al què vols fer i què vols ser, i llavors la curiositat empeny cap a altres llocs. I no sóc un guitarrista de sessió, com ell podia ser. Sóc cantant, també, amb algunes cometes, però canto. I llavors, pues, hi ha aquestes diferències evidents a banda del salt generacional. Diuen que el talent musical assalta una generació, per tant, el meu tot és feina. I en el seu cas també hi havia molta feina, però hi havia un talent evident. Tu dius que el teu pare no et va veure. De la gent que l'envoltava a ell i que després t'ha envoltat a tu, què t'han dit? Què respiraven? He intentat juntar-me amb gent que no em media per qui era mon pare. Són els meus companys de banda i amb la gent amb la que he desenvolupat la meva carrera. He intentat fer el meu caminet, perquè és al cap i a la fi, fer cançons o tocar és com una mena d'aventura que no té final. Llavors, ho has de fer per tu, perquè si ho fas per fer-te ric, primer estàs absolutament venut, perquè no passarà. És com si et toca la loteria. No, és molt difícil. I per altra banda, és un ofici molt dur en molts nivells. Què t'ha portat la música? La música m'aporta pau, em fa que el meu cap pari d'una punyetera vegada, i això és interessant. Em dona una satisfacció que no... a banda de tocar en grup, que és no tant tocar en directe, però tocar en una banda, hi ha com algun allà de que som micos fent soroll que em calma. Hi ha com una comunió entre els quatre burros que estiguem allà, que et dona una energia que no aconsegueixo treure de cap altre lloc. Pesa tant el llegat de ser fill d'una persona, del representant del rock català? Sí, bueno, el representant, sí, li deien el pare del rock català, que és aquest, que naturalment no és cert, sí que té una petja molt important, però hi havia molta altra gent que estava fent feina en un moment molt complicat, que va ser com pivotal pel país a nivell de capacitat tècnica, i de cop i volta afloren uns quants estudis que podien donar qualitat, i ell és una part substancial d'aquesta força nova que va arribar a la dècada dels 90 en quant a so. I com que va estar en aquestes referències que van ser de molt d'èxit, doncs hi ha una empremta important. No? I ara no me'n recordo la segona part de la pregunta. Que si pesa el llegat de ser fill de... És una pregunta que m'han fet alguna vegada, i no, o diuen, o si pesa el llegat, o si és una llosa, tal, i no, el que és fotut és créixer sense pare. Això és el que és fotut, de veritat. L'altre és una benedicció. Tens un capital social que no té ningú més, encara que no l'hagi explotat tot el que potser hauria, que això ho va dir un locutor d'ICAT FM, que és molt simpàtic, per cert, no ho dic en broma, Albert Miralles, i és cert, no m'ha interessat explorar aquesta vessant, però
tinc aquest capital social, per tant, no ha estat una llosa, al contrari. Sí que és cert que és normal, que vull dir, quan t'agafa un periodista musical i té 5 minuts per mirar-se la teva nota de premsa o 20 per escoltar-se el teu disc, pues et posa el fill de... Però és normal, és el que hi ha, però feixo ser-ho que no. Com explicaries, perquè hi ha molts músics, no? que canten avui dia en català, en rock català, com poden entendre que a part del que poden fer ara podríem dir que és gràcies a la feina, a la tasca que ha fet el teu pare? Tots treballem sobre les espatlles de la gent que va venir abans. I mon pare, bàsicament, va ser un gran potenciador d'artistes. Els Pets, l'Axan Busto, un Papa en els inicis també. Llavors, aquestes figures, la del productor, que és l'època que sí que vaig viure una miqueta més, han tingut gent que ha anat darrere molt, molt potent. Llavors, hi ha tota una sèrie de productors que són molt joves, productors, productores, que són molt, molt bons. És un ofici molt diferent del que era fa 25-30 anys, perquè no té res a veure. Però la feina sobre la qual treballes és dels que venen abans que tu. Avui en dia, amb la intel·ligència artificial, podrem veure alguna vegada en Marc Grau Júnior tocar amb Marc Grau pare? Tocar junts, dius? Sí. No crec que ho fem. Està bé tenir referències, està bé celebrar el llegat dels que han vingut abans, de les figures capdals, de les no capdals també, però que han deixat la seva empremta, i això és, per mi és important de fer, com és important deixar-ho dormir. Si estem en un valgui la redundància, revival continu, el foc nou no arriba, i s'ha de tenir esperança en el foc nou, perquè és el que ens sorprendrà, que dir la fi. Si no estem en una plaga de que acaba sent tot el mateix, i acaben convergint totes les idees, i no, això no és divertit per ningú. Què t'hagués agradat que et preguntés i no t'he preguntat? Ostres, això sí que és una putada de pregunta. no ho sé, per què donem els diners al Clínic, per exemple. Per què donem els diners al Clínic? Donem els diners al Clínic perquè ja fa anys que hi treballo i la recerca requereix d'aquest impuls, ja que no està a mans dels fons públics. La inversió en investigació és molt limitada, doncs que vingui de l'art i que vingui d'iniciatives que són... Que mouen a la gent. Estem parlant d'un concert, principalment de grups de música dels 80-90, que principalment suposo que aquella gent ja va motivada, no?, a veure aquest concert. Com podem incentivar la gent o motivar-la perquè d'altres generacions perquè vinguin a aquest concert? Bueno, és un concert especialíssim. Adjunta grups que van ser molt trencadors a la dècada dels 90 i que s'han mantingut. A dia d'avui són rellevants. Et dona una finestra a la música de la dècada dels 90 i dels 2000, perquè treballarem el concert des de l'òptica d'aquestes cançons, i que et doni una finestra a aquesta dècada, jo crec que és especial, no?, el següent. I per tant, és una manera de conèixer en directe, fer un tastet de tots aquests grups que van ser part de la figura de mon pare. Tu també tocaràs, que no ho hem dit, no? Sí. Jo obro el concert i com us deia, quadrar agendes és molt complicat, amb la meva banda, mataran quan hagi dit això, el meu grup, estarem tocant, donant suport als artistes que no venen amb el seu grup, o que no poden venir tots, no? Amb els Pets o amb en Gerard Quintana, per exemple, el Sopes, és cert que tampoc un parell tampoc poden venir, llavors, doncs, bueno, ben Gerard, i estem molt agraïts que vingui a celebrar la figura del pare, i estarem aportant la meitat del soroll, com a mínim. La resta la portaran els artistes i el públic. Doncs ens veiem el 3 d'octubre a 8:15 a la sala Ras Matàs, no? Exacte. Doncs gràcies, Marc. Un plaer. A vosaltres.